La reacció de les institucions és variada i també depèn de la velocitat en què els sistemes educatius s'adapten a aquest gir competencial i també depèn de la cultura institucional del país i de la cultura social. Veurem el cas de França i el cas d'Anglaterra com això influeix molt en com s'entén l'escola a cada país, canvia la reacció de les institucions i la seva oferta educativa. En el que seria l'àmbit de l'educació literària, el que caldria assenyalar és en primer lloc el fet que primària l'ensenyament de la literatura primària està dedicat al que seria la introducció. Això és en tots els sistemes educatius. La introducció dels gèneres literaris, la poesia, la novel·la, els contes, sobretot, i el teatre, sense parlar molt del patrimoni literari, i això està reservat per a l'etapa de secundària, on s'estructura i se vertebra el que seria l'educació literària des de la història de la literatura. També hi ha que dir que el que seria l'educació literària normalment en tots aquests països se revela el que seria l'assignatura de llengua i literatura i que aquesta convivència té una sèrie de conseqüències que ja veurem en cada país com acaba determinant el que seria la difusió del patrimoni literari. Per exemple, en el cas de França estem front al cas que aposta més per l'educació pública i la institució pública. Aleshores veurem com, a banda de la introducció de les competències, perquè d'alguna manera França comença més, és el que tal volta és el que més prompte comença adaptant el que seria adaptant-se al gir competencial. A banda d'això va creant xarxes d'informació i va creant també a les seues institucions de patrimoni literari ofertes educatives que són molt interessants perquè connecten el que seria amb l'escola. En el cas de França, per exemple, el currículum distingeix entre l'ensenyament de la llengua i l'educació literària. Això no és una cosa que passa, per exemple, a Anglaterra és al contrari, però sí que al seu currículum hi ha un apartat dedicat al que seria l'educació de la llengua, l'ensenyament de la llengua, i hi ha un apartat dedicat a l'educació literària, sobretot en la part de secundària. Aquesta educació literària estarà lligada al concepte de patrimoni. Aquest concepte és un concepte especial perquè, i a més molt treballat, perquè a partir de l'any 2004, més o menys, es comencen a aparèixer el que serien molts estudis per part de la secció per part del Ministeri d'Educació sobre el que és una obra patrimonial i, de fet, tenen fins i tot una distinció entre l'herència patrimonial, que serien les obres dels escriptors que estan lliures de dret i, per tant, estan a l'abast de tot el món, i el patrimoni clàssic. A banda d'això, tenen especialistes que el que fan és confeccionar llistes d'obres patrimonials que després estan catalogades per cursos. I aleshores els mestres, els professors, tenen al seu abast una àmplia font d'informació on poder triar obres per a confeccionar el cànon de la seva classe. França també, i això se veu en les seues
amb l'autonomia de l'alumne. Això, per exemple, tenen un projecte que és els itineraris d'educació artística i cultural, que té una semblança a projectes que passen així a Catalunya, que fomenta que l'alumne, per si mateix, negocia amb el mestre o el professor un treball o un estudi que estiga connectat amb centres de patrimoni històric i cultural del país. I aleshores aquest estudi, aquest treball no està connectat en el currículum oficial, però sí que apareix al seu currículum individual. Sí que hi ha una constància després, quan se gradue hi haurà com una menció del que ha fet. Les xarxes d'orientació i informació pedagògica animen els mestres a treballar d'una manera innovadora i a treballar sobretot relacionant-se amb aquests centres de difusió cultural i patrimonial, que a més la majoria són públics. I a més aquests centres tenen sempre una oferta molt ben pensada, tenen especialistes que es dediquen a dissenyar el seu programa educatiu i d'alguna manera hi ha una sinergia entre el que seria l'escola pública i els centres d'educació, els centres de difusió del patrimoni cultural. Com que tothom té l'informe, m'està interessant moltíssim. Sí que una pinzellada gran, perquè després a les 10 representa, i després no li podem donar 10 minuts més, però compte que et queden uns 20 minuts. Sí, no penso més. Us sembla bé o què? Bé, el cas d'Anglaterra, per exemple, és un cas totalment distinct, és un cas que presenta diferències en el sentit que, per exemple, ells combinen el que seria l'ensenyament de la llengua i l'ensenyament de la literatura, perquè ells parteixen d'un concepte interessant que és el concepte de literacitat. Així s'ha traduït així, en anglès és literacy, i aquest concepte combina la labor d'alfabetització a l'escola amb la labor de difusió del patrimoni cultural. I aleshores per a ells és el mateix, estan relacionats, aprendre a escriure, a llegir, etc. l'anglès i també estar familiaritzats en el que serien els grans autors de la literatura anglesa, els anglesos. El fet que, per exemple, el seu màxim escriptor siga Shakespeare té una forta influència a l'educació anglesa i hi ha moltes ofertes que estan dirigides a fer que els alumnes facin teatre, no sols amb la pretensió d'educar-los i introduir a Shakespeare, sinó també per a motivar-los a seguir llegint aquest autor. Les xarxes d'orientació i informació per als mestres també són d'una qualitat molt alta i també animen els mestres a eixir fora de l'aula a contactar amb els centres de patrimoni cultural. Una cosa curiosa que té el sistema educatiu anglès, sobretot per la part que seria els centres de patrimoni cultural, és que se basen, o tenen sempre, la majoria d'ells, un sistema de voluntariat, en el sentit que hi ha una consciència cívica de que els ciutadans han de participar en el que seria la conservació i la difusió del seu patrimoni i els centres permeten que els particulars participen en projectes educatius i fins i tot que els dissenyen. En el cas d'Itàlia estem enfront d'un sistema educatiu que encara, i això també passa a Espanya, encara està en transició. Encara està arrelat en el que seria l'ús del llibre de text
i aleshores encara s'ha de modernitzar, diguem-ne, i com que hi ha una oferta menor a les seues pàgines i xarxes d'informació de activitats o relació de l'escola amb el que serien els centres de patrimoni cultural. I això és una cosa curiosa perquè precisament el que seria el currículum italià és el cas on més autors hi ha. En el currículum mateix, o sigui que per llei estan obligats a donar aquests autors. I no és el cas, per exemple, de França o d'Anglaterra. De fet, en el cas d'Anglaterra, això desapareix com a autor del cànon curricular. Però el cas és que el que passa sí és que no hi ha xarxes o no s'ha creat encara aquest pont entre el que seria l'educació i els centres de patrimoni literari. Hi ha excepcions i això és una cosa que m'ha alegrat veure al cas d'Itàlia, com el que seria la xarxa. El que passa és que és una xarxa més dedicada al que seria el patrimoni cultural artístic i als monuments, per exemple, que és Copculture, que sí que té un plan, sí que té una oferta interessant i sí que forma els seus... sí que té especialistes, de fet, fins i tot forma a mestres, té una oferta per a mestres també, i sí que dissenya un plan per a les cases d'escriptors que pertanyen a la Copculture. I tenen una guia, etc., que oferta una oferta educativa molt ben pensada i molt interessant. Aleshores, el que com a conclusió, el que s'extrau del que seria l'informe és que, en primer lloc, no existeix una fórmula perfecta, sinó que el que cal tindre és una consciència de quin és el context en què s'està movent el que seria quin és el context educatiu i quines són les xarxes que hi ha i quina és la cultura institucional, sobretot, i la trajectòria del sistema educatiu de cada país, però que el gir competencial és una cosa que és imparable, que això va endavant i que cal apostar per la innovació. I així les experiències més significatives te porten a pensar que s'ha d'apostar per el que seria la transversalitat de la literatura amb les arts visuals i escèniques, la història i fins i tot les ciències naturals, que això és també una cosa molt interessant que he trobat, sobretot els casos d'Anglaterra i França, que cal apostar per projectes educatius en contra del que seria la visita puntual. I això vol dir que els projectes més interessants són projectes que, primer, donen material educatiu a les escoles. Aquestes escoles estan treballant abans de vindre al centre, estan treballant el material, venen al centre, fan la visita, però després continuen treballant amb els materials que es proporciona el centre. I aleshores això fa que el centre patrimonial té una presència major a l'escola en contra de, faig una visita puntual i ja està. I a més, això connecta també en el següent punt, i és que cal, quan se fa l'oferta educativa, cal parlar el llenguatge dels mestres i dels professors, perquè són els que decideixen on van els seus alumnes. Les propostes han d'estar dirigides a dades específiques. Per exemple, hi ha casos en què
Aquesta oferta educativa està dedicada a alumnes d'entre 6 i de 10 anys. Sou un professor i el primer que penses és que no està ben pensat, perquè de 6 a 10 anys això és un món. De fet, de 6 a 10 anys ja és un món. Aleshores, això ja m'està dient, per exemple, que aquesta proposta educativa no està molt ben pensada. S'ha de parlar, s'ha d'incloure el que seria el vocabulari curricular a les guies, s'ha de parlar de competències, s'ha de parlar de continguts, d'objectius pedagògics. I també una cosa interessant que m'he trobat als centres que tenen una oferta de qualitat és que és molt important la presència d'un equip pedagògic als centres culturals, que fins i tot van a les escoles a treballar abans que vinguin al centre educatiu. I bé, jo així ja terminaria, si voleu podem comentar alguns casos. Sí, jo li demanaria la situació que un cop va fer aquest estudi ens va semblar molt interessant, però que també ja que havia fet aquesta mirada així sobre el docent, que la fes també del sistema educatiu català i espanyol, que ens permet veure on estem posats i quines línies tindríem, perquè en el fons el que ens agradaria nosaltres és tenir idees, perquè des dels nostres centres hi podem treballar i que si un dia ho podem construir a nivell de país, doncs sigui cap on anem. Bé, doncs jo, a veure, el cas és curiós, el cas. Li vam demanar a última hora, però sí que ens semblava que era important però està bé perquè és molt interessant. El cas de... Jo sí, a veure, de dir alguna cosa del cas d'Espanya és que estem en una situació molt pareguda al d'Itàlia, en el sentit que estem en una etapa de transició. Encara no hem assolit que hi ha que apostar per la innovació, que hi ha que apostar per el treball amb les competències, en la transversalitat, etc. Això és una cosa que, pel que fa per exemple a la Comunitat Valenciana, estem encara despertant. I per la resta de les comunitats que estan en la mateixa situació i això és mirar del currículum models. Clar, Catalunya se lliura d'aquesta situació perquè té l'avantatge que té més llibertat a l'hora d'establir el seu currículum, l'organització escolar, etc. Per exemple, a primària Espanya funciona sense cicles i ha de funcionar així, a Catalunya funcioneu en cicles educatius. Això és una cosa que és molt positiva, que s'ha mantingut, i de la LOE i la LOMCE és una de les coses que fa que se carreguen els cicles. Després, Catalunya, pel que fa al currículum i el sistema educatiu, té una cosa molt interessant, que és que al finalitzar el que seria el sisè de primària, quart de l'ESO i fins i tot crec que batxillerat, cada una d'aquestes etapes els alumnes han de fer un treball individual, primer un treball en grup que han de pactar en el professor, una cosa molt pareguda al que passa a França, en els itineraris pedagògics, i això és una cosa que, per exemple, a França han aprofitat centres patrimonials per a ajudar als estudiants a fer el seu projecte, donant-los un accés a la biblioteca o fins i tot assessorant-los per a fer el seu projecte particular. A més, perquè jo el que he pogut veure del que seria les xarxes que tenen i comparant-les en les xarxes d'informació als mestres, les xarxes d'informació als mestres així a Catalunya són de molta més qualitat
Generalitat sí que animen a que els mestres isquen del que seria l'aula i que entren en contacte en aquests centres culturals i patrimonials i això és una cosa que per exemple a Espanya encara queda per fer, encara queda per construir. Sí que hi ha una consciència de que hem de posar-nos al dia, però està costant molt. És una cosa que jo crec que així podríeu aprofitar ja que tenim molt de record. Jo volia preguntar una altra cosa, no sé si estic explicant massa. El tema, a mi em va sorprendre molt la diferència que hi havia a nivell d'autors canònics. És a dir, Gran Bretanya comencen treballant Shakespeare als 6 anys, si no recordo malament, i el van treballant al llarg de tota la vida i hi ha un únic autor canònic que és Shakespeare, que deu ser l'eix de tot. En canvi, com deies, em va sorprendre molt a Itàlia que hi ha molts autors, exactament aquí jo crec que també és un dels grans problemes, que t'obliga a fer només història de la literatura, perquè n'has de fer tants que si no fas una pastilla explicant cada autor, això el secundari que hi ha. En canvi, aquest tema també era interessant, pensava a primària, és a dir, ara et demanaria una mica el consell, a primària de França, que el que fan és parlar, com deies, dels gèneres literaris, però sí ja començar, a mi m'ha semblat que com que estava molt pensat es començava com a estructurar una manera de com apropar-te a la literatura. En un moment doncs la literatura del geòleg, en el món de les faules, aquí jo havia estat a primària i esclar, mira, a mi m'agrada molt en Roald Dahl i ens passàvem 3 anys fent Roald Dahl, però esclar, potser Roald Dahl aporta una cosa concreta que no aporta un altre autor i per tant aquesta preselecció d'uns eixos temàtics és interessant o el tema del cànon, les dues coses. Clar, a veure, a nivell institucional és que depèn molt, perquè jo crec que el que s'ha de tindre en compte sobretot és que al final l'última paraula la té el mestre. I clar, tu a nivell institucional pots fer com Itàlia i que s'estudien tota una llista d'autors i tal i qual. Però al final és el mestre el que ha de baixar i dir, mira, anem a fer aquestes activitats, anem a estudiar aquests autors i aquests altres les anem una vegada a classe i ja estem de complir en el currículum. I aleshores jo crec que el que hauríeu d'estar mirant és quin tipus de mestres teniu així a Catalunya. Quina és la seva actitud front a la literatura, per exemple, com volen ells treballar, els autors, com volen ells treballar la literatura. I jo crec que en aquesta informació se podria fer, i jo crec que estic pensant, tampoc és que sigui un expert a l'educació a Catalunya, però jo el que estic pensant és que hi ha molts mestres que estan interessats en la innovació, en que els seus alumnes isquen de classe, que facin més coses que estar mirant un llibre i estan fent deures, etc. I en això la literatura i de fet els centres patrimonials tenen molt a guanyar, perquè poden fer una oferta que no sols sigui atractiva pels alumnes, perquè això és relativament fàcil, sinó que també sigui atractiva per als professors en el sentit que ja no sols els meus alumnes van a aquest centre o a aquest museu i s'ho passen bé, sinó que a més a mi m'està ajudant perquè jo tinc un currículum que he de complir en aquest currículum i si aquest centre m'està oferint, per exemple, mira, és que vas a treballar aquests aspectes, aquestes competències, en aquestes activitats vas a complir en aquests objectius, que són els teus objectius, això l'esteu lliberant al mestre d'una càrrega molt important. I llavors dic que avui en dia el que seria la planificació i el complir en el currículum és una obsessió del mestre. I
i si tu li oferissis, doncs mira, així ja tens aquest projecte educatiu fet. Doncs, clar, jo el que estic veient present a València és que s'agarren, els mestres ho veuen, és que damunt, enfront del que seria l'inspector, diuen no, és que estem treballant de projectes, una cosa innovadora, etc. I se lleven de damunt una càrrega i han d'estar planificant totes aquestes activitats que ja està fet. Molt bé, moltes gràcies. Segurament que podríem estar parlant molt més. Jo crec que després potser hi haurà un moment pel debat. Tenim l'Oriol Izquierdo aquí que ens presentarà la casa. Per un tema d'horaris, doncs només podria ser aquesta hora i per tant ella ha fet l'esforç de deixar les classes i tornar a venir aquí i tot això. Em sembla que es fa una introducció d'aquí. Tu ens acompanyes fins a migdia o marxes ja? Fins a les 11 que tinc d'estar. Si hi ha alguna cosa en el moment de prendre algun cafè després, li preguntem. L'Oriol Izquierdo és professor de Literatura i Humanitats de la Universitat Ramon Llull i de l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. Ell ha estat director de la Institució de les Lletres Catalanes des del 2007 fins al 2012 i s'ha dedicat sempre a la promoció d'activitats literàries i al foment de la lectura. Ell ha exercit la crítica literària i el periodisme i ha estat director del literari d'Edicions Pro Enciclopèdia Catalana entre el 87 i el 98. Té una tesi doctoral en curs, però que penso que el títol és interessant pel que estem debatent, que és la inversió cultural, la invenció de les pantalles en l'evolució de les tecnologies de l'escriptura i de la lectura i la seva relació amb la pèrdua de significació de la cultura. Ja estem a tu que ara després del debat perquè ens... Ha publicat alguns llibres per infants i el llibre de poemes Moments Feliços i és un dels comissaris o autors de la museografia de la Casa Verdaguer de Literatura de Barcelona, que és on ens trobem. Per això li hem demanat a ell avui si faria l'esforç de venir i concentrar molt l'explicació al voltant de Verdaguer, perquè la casa té dues plantes, una primera on s'explica la casa i on entrem en la literatura, i l'altra que està dedicada a Verdaguer. I em sembla que la idea era fer 5 cèntims des d'aquí del que no explicarà però que podeu visitar, perquè després fins a les 4 la casa està oberta si teniu temps, o si no podeu venir qualsevol dijous al matí o als caps de setmana. A partir de les 10 obrim a ple estiu fins a les 7, a la tardor i a la primavera fins a les 5 i a ple hivern, que és desembre i gener, només fins a les 3, i aquests són els horaris. La casa està oberta de manera gratuïta, vull dir que us convidem a venir quan vulgueu i a venir diverses vegades, que sempre recomanem venir a fer un píndoles petites perquè hi ha molta informació. Molt bé, gràcies Teresa. Tinc poc temps perquè he hagut de buscar un forat entre classes per escapar-me fins aquí dalt, però em semblava que la tentació era irresistible, intentar compartir amb vosaltres el que hem mirat de fer a Vilajoana. Tenim un programa apretadet, a més, per tant, el que fareu és haver d'assimilar molta informació per després aprofitar-la. Però, com deia la Teresa, intenteu entomar el màxim del que us digui, per després, si podeu passejar per la casa, intentar ubicar-ho a cada lloc. A veure, som en un equipament que es diu Vilajoana, Casa Verdaguer de la Literatura, i és un equipament del Museu d'Història de Barcelona, el MUBA. I cadascuna d'aquestes paraules hi és per algun motiu en l'articulació del nom. Aquesta és la casa on va morir Verdaguer, és on s'ha dibuixat tothom, i ha estat aquest el motiu que la casa es conservés com s'ha conservat. Bé, de fet es va conservar en molt males condicions, fins que fa una desena d'anys, potser una mica més, el museu va començar a treballar un projecte per restaurar-la i convertir-la en un equipament del segle XXI. I això és el que els últims
5 anys, 6 anys hem estat treballant. A l'hora de... S'ha fet una feina de restauració impressionant. Si algú havia estat a la casa abans d'aquesta reobertura, doncs no cal que li expliqui, i si algú no hi havia estat no es pot imaginar com era. Deixem-ho així. A l'hora de, a part de la restauració, a l'hora de pensar què pot mostrar la casa i treballant amb el que la casa ens oferia, vam arribar a la conclusió que no havíem d'amagar res. I això vol dir que mostrem moltes coses, moltes més de les que es poden veure. A veure si m'explico. Quan fem una visita general a la casa, fem un recorregut de 2 hores sense pausa. Sense pausa vull dir que la gent no té temps de llegir les cartel·les. Això us dona una idea del volum d'informació que hi ha a la casa. I el que aconsellem sempre és que s'hi vingui 4 o 5 vegades. Per què 4 o 5 vegades? Mireu, el primer que t'ofereix la casa és la història de la mateixa casa. Vilajoana és una casa, diguem-ho així, d'indians. L'alcalde de Sarrià, a la segona meitat del segle XIX, va comprar aquesta casa, que era un mas, i va fer la Quinta Juana, que és el nom que va donar a la casa, com veu a la façana. Va sortir, si no us heu fixat quan heu entrat. I va fer seguir una mica el model de les cases d'estiuets o de les residències dels indians. L'edifici era una masia medieval. És probable que aquest edifici tingui més de 1000 anys. Però el que sabem segur és que hi ha molts testimonis, ara a la vista, del segle XVII i del segle XVIII. Per tant, el primer que fa el recorregut, la fotografia que hem fet, és mostrar la història de la mateixa casa. Aquesta és una visita possible. I aquesta visita ens parla de la relació entre l'home i el territori. El fet que siguem a la Serra de Collserola, donar l'esquena a Barcelona, en un espai durant molt de temps rural o fins i tot forestal, tot això és rellevant, però segurament és el que menys ens interessa ara més aquí. Hi ha un segon aspecte molt important, molt més del que pot semblar, que és que durant 50 anys, durant el gruix del segle XX, des dels anys 20 fins a l'any 73, aquesta casa va acollir les escoles Vilajoana, el que avui en diem escoles d'educació especial. L'escola de cecs, de sords i d'anormals, com deien llavors de l'Ajuntament de Barcelona, va instal·lar-se aquí a Vilajoana l'any 23-24, o 22, l'any 22. Va instal·lar-se l'any 22. I l'escola de cecs va desplaçar-se cap a uns altres equipaments al cap de pocs anys, la de sords cap als anys 40, em sembla que va ser, i la d'anormals es va traslladar a unes noves escoles de Vilajoana que hi ha un edifici nou al costat de l'Eixidor. Bé, una de les coses que hem fet ha estat recuperar, fer visible la història d'aquestes escoles, que és interessant en ella mateixa, aquest projecte de les escoles de Vilajoana, les escoles d'educació especial de l'Ajuntament, que són la base d'aquesta escola de Vilajoana, ja faran 100 anys. És interessant en mateix, però també és interessant per tot el que ens diu sobre la pedagogia a la ciutat i al país i sobre aquest aspecte tan particular de la pedagogia que és l'educació, que avui en diem l'educació especial. No m'hi entretinc més, però és apassionant. Hi ha un aspecte molt interessant d'aquestes escoles, que és que les escoles van instal·lar-se aquí l'any 22, com us deia, i ja hi havia el bus de Verdaguer, que heu vist, si heu pujat per les escales, que heu vist a l'entrada. Aquest bus era a l'exterior, i des del primer any que les escoles van ser aquí, si més no el 10 de juny, el que feien els professionals de l'escola, els mestres, el personal de l'escola i els alumnes, era una ofrena a Verdaguer. És a dir, hi havia plena consciència d'on eren. I hi havia, per dir-ho així, una presència viva d'aquesta memòria de Verdaguer, el poeta nacional mort aquí. L'any 63, quan encara hi havia les escoles, es va obrir el Museu Verdaguer. S'havien conservat els espais que avui en diem patrimonials, els espais, s'havien respectat unes determinades estances tal com eren quan Verdaguer va ser aquí. Després ja veurem, tenim temps en el recorregut. I es van reobrir aquests espais amb una museografia de l'època, avui en diríem tornada, però en aquells moments doncs ja la que tocava, que va conviure durant 10 anys amb les escoles. L'any 73 les escoles van anar a l'edifici nou i Vilajoana va ser ja només Museu Verdaguer, donat fins a aquesta restauració d'ara. Cal fer notar que aquesta obertura l'any 63 del Museu Verdaguer de Vilajoana converteix Vilajoana en el primer Museu Verdaguer, aparentment. Però
molt pocs mesos després, l'any 64, va obrir la Casa Verdaguer de Folgueroles. Per tant, el que podem dir és que els dos museus Verdaguer, el de la casa natal i el de la casa on va morir, això també és prou rellevant, els dos museus Verdaguer són coetanis. De fet, si som una mica més fidels de la història, això ho expliquem quan fem el recorregut en un moment, hi ha uns elements que ens permeten explicar-ho, Folgueroles és un projecte molt més antic. Estava a punt d'obrir el juliol del 3 de 6, però van passar les coses, potser no cal que ho recordi, que van fer que aquella casa quedés, aquella proposta quedés pendent fins que les circumstàncies l'any 64 van permetre que el projecte fos realitat. Per tant, veiem la història de la casa en la primera part del recorregut per la museografia, que és el museu, veiem la història de les escoles i entrem en un tercer moment del recorregut que en diem literatura i que el que fa és intentar donar resposta a una pregunta impossible, però una de les preguntes que més ens hem fet sempre, que és què és la literatura? I a l'hora d'intentar donar resposta a aquesta pregunta, el que fem és formular moltes més preguntes. Aquesta part de l'equipament, aquesta part del museu, crec que s'ha convertit en una proposta o en un estímul per treballar la iniciació de la literatura i la lectura, i vista amb una visió molt global, no historicista, no nacionalista, no vinculada estrictament a les literatures nacionals, que també surten naturalment i surt la nostra, sinó una mirada molt més oberta, molt més global, molt més polièdrica. No m'hi entretinc més, però és una de les parts del recorregut que em sembla que és més innovadora en relació amb les cases museu d'escriptors d'arreu del món, si em permeteu la modèstia. Això és la planta baixa, el primer pis. Quan pugem al primer pis, que és el pis de sota on som ara, ens trobem la meitat del recorregut, una mica més de la meitat dedicada a Verdaguer. En parlaré ara quan hi siguem in situ, per no entretenir-me ara més. Hi ha primer 5 sales o 6 sales que proposen una aproximació a Verdaguer, després us explicaré, i després els 3 espais patrimonials que s'han respectat tant com ha estat possible, tal com era l'any 1902. I després entrem en una última fase del recorregut que hem titulat Barcelona, on el que es fa és intentar posar en valor la relació entre els escriptors i Barcelona o la relació entre Barcelona i la literatura. I això en el context més immediat de la designació de Barcelona com a ciutat literària de la UNESCO, però també intentant reivindicar un cert caràcter literari de Barcelona que veiem en alguns elements que de vegades semblen molt materials, però que volen dir coses. Una és que Barcelona sigui una capital editorial. Podria fer simplement llibres i ja està, però no, fa llibres i alguna cosa més. I aquest alguna cosa més el veiem en un altre aspecte, que pot sonar puntual, però no és, que és la Diada de Sant Jordi. Per no allargar. Aquesta última part del recorregut el que fa és, a partir del cas de la relació entre Verdaguer i Barcelona i sobretot de la patrimonialització o fins i tot la utilització de la figura de Verdaguer un cop Verdaguer mort per part de Barcelona i de la societat o dels diversos estaments de la societat, veure com els escriptors aporten imatges de la ciutat que posen en valor la ciutat, o la ciutat de vegades utilitza els escriptors a favor d'ella mateixa, o del turisme actualment, com si diguéssim. Bé, us he fet aquesta pinzellada així intentat ràpida i espero que prou ordenada perquè s'hagi entès. Quan parlem de 4 o 5 visites vol dir que es poden fer aquestes visites a la casa, a les escoles, a la introducció a la literatura a Verdaguer i a la relació entre Barcelona i la literatura. I amb aquestes no t'ho acabes tu, encara ho has de tornar. Però aquí hi ha lloc, és prou agradable, sobretot si fa un solet com avui, tan greu no n'ha de saber. Ara, si us sembla, baixem i farem el recorregut de Verdaguer i ja us dic ara que el farem sense respirar. Jo no respiraré, parlaré molta estona i vosaltres no podreu estar quiets. Anirem passant d'una sala a l'altra. No us deixaré llegir res, no us deixaré veure elements visuals, només assenyalaré coses i després hi tornareu, avui si tenim temps amb més calma o el dia que tingueu prou temps. D'acord? Som-hi.